Benvinguts a Catalan Ripo. Avui obrim un cartró dolç i, compte, perquè el que hi trobarem a dins potser ens sorprèn. Comencem aquesta investigació. Pensa-m'hi un moment. L'últim cop al súper agafant una capsa d'ous. Què veiem? Dibuixos de gallines contentes, camps verds, paraules com camperes, ecològiques. Sona genial, oi? Però és realment així? Què s'amaga darrere d'aquesta imatge tan perfecta? D'acord. Primer de tot anem a veure què ens estan venent exactament. Quina és la promesa que ens fan a l'etiqueta, allò que volen que ens imaginem. Quan llegim gallines lliures o ous ecològics, la imatge que ens ve al cap és aquesta, oi? Una granja de conte gairebé de pel·lícula amb animals campant lliurement sota el sol. I aquesta imatge, és clar, ven. I ven molt. Tant que sovint paguem una mica més per aquests ous pensant que estem fent una tria millor, més responsable. I aquesta consciència cada cop més gran és el que impulsa, com diu l'Open Wing Alliance, un moviment mundial que demana un canvi. Però què volen dir realment aquestes paraules tan boniques? És el moment de treure l'embolcall i obrir la porta del galliner. I us aviso, el que veurem potser no ens agrada tant. Doncs la realitat és molt diferent. S'han fet investigacions en granges que es venen com a camperes, i el que s'ha trobat no són prats verds, sinó naus industrials gegants. A dins, el panorama és terrible. Milers d'animals amuntegats, vivint entre la brutícia, l'estrès i fins i tot amb ferides. Y las granjas más modernas, las que es diuen sense gàbies, són en realitat magatzems industrials enormes on la intel·ligència artificial vigila les gallines constantment. Però no ens enganyem, no ho fa pel seu benestar. L'objectiu és controlar la producció i detectar qualsevol problema com més aviat millor. Bé, si això és el que passa amb els ous de gallines lliures, imagineu-vos com deu ser a les granges convencionals, les de gàbies en bateria, que encara són la majoria. Aquí és on el conte de fades se trenca del tot. Milers de milions de gallines a tot el món passen absolutament tota la seva vida tancades en aquestes petites gàbies de filferro, sense veure mai la llum del sol, sense poder ni tan sols caminar. I quant espai tenen exactament? Doncs, aquesta és la xifra, 432 centímetres quadrats. Perquè ens en fem una idea, això és menys espai que un sol full de paper. És gairebé impossible ni d'imaginar viure tota una vida en un espai tan i tan petit. No poden ni estirar les ales. Però per increïble que sembli, això no és el secret més fosc de la indústria de l'ou. N'hi ha un altre, encara pitjor. Anem a veure'l. Molt senzill, per cada pollet femella que neix per pondre ous, també neix un pollet mascle. Però, clar, els mascles no ponen ous i tampoc serveixen per a carn. Llavors, per a la indústria, aquests pollets són un problema, un residu. I què es fa amb aquest residu? Doncs se'ls mata, poques hores després de néixer. Aquest procés es coneix com a sacrifici de pollets. I atenció, això passa a totes les granges, sense excepció. Tant se val si els ous són de gàbia, de gallines lliures o ecològics. Els mètodes són horribles. Són ràpids i industrials, sí, però brutals. O bé els trituren vius amb màquines o els asfixien en massa amb gas. L'escala d'aquesta pràctica és tan bèstia que costa fins i tot d'assimilar. A veure si algú s'atreveix a endevinar la xifra. 7.000 milions. Aquesta és la xifra. 7.000 milions de pollets mascles sacrificats cada any al món. Una autèntica bogeria. Però sabeu què? Aquesta veritat tan fosca està sortint a la llum i la gent comença a dir prou. I sembla que, per fi, alguna cosa està canviant. Ja hi ha països que han decidit posar-hi fi. Alemanya i França van ser els primers, l'any 2022. Itàlia s'hi suma aquest mateix any, el 2026, amb una prohibició que ja entra en vigor. I com és possible? Gràcies a la tecnologia. Hi ha una tècnica nova que es diu sexatge in ovo, que permet saber el sexe del pollet abans que l'ou es desclogui. D'aquesta manera, els ous amb pollets mascles simplement es retiren abans que neixi cap animal. Aquesta tecnologia s'està estenent per a tota Europa i demostra que hi ha una manera de fer les coses diferent, més humana. La gran estafa dels ous podria estar arribant al final, però el primer pas, com sempre, és saber, tenir la informació. Ara que sabem la veritat, la decisió final és a les mans de cadascú. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta anàlisi. Per a més investigacions com aquesta, recordeu seguir Catalana Rip.